Bon dia a tots. Iniciem una sèrie de sessions de poesia a casa. Seran una sèrie de vermuts poètics que oferim els dissabtes en horari de migdia. I no se mos ha acudit millor manera que d'iniciar-los que en dos dels grans de la nostra poesia actual. A més, en aquest ring d'espúgils, no sé si és bona la metàfora, hi hem volgut fer això un altre dels grans poetes que tenim a la nostra terra. En Pau Badell, company, i, a més, company a la Fundació Mallorca Literària, com veus, també se dediquen a clown en aquest temps de confinament. O és que t'està afectant especialment el confinament, Pau Badell? Home, amb aquest sol que fa, radiant, per fer vermut, perfecte. El sol i Sibèria, estem un poc així. Molt bé, Pau. Què tenim avui? Com començam aquesta sèrie de vermuts poètics? Bé, aquests poesia a casa les començàvem avui, precisament perquè dissabte passat vàrem haver de fer una aturada per la cultura, perquè mos prenguin un poc en sèrio, perquè la cultura és important. I, per tant, vàrem passar aquests poetes que han estat tota la setmana escrivint versos nous per el vermut d'avui. Teníem en Jaume Pons a l'Orde i en Lluís Calvo. I bé, veurem què mos fan. Ara els presentarem un poquet. No molt sé, bé, era jo. Aprofit per dir que no hi ha millor manera que acompanyar aquest vermut amb qualque tast de qualque cosa. Jo tinc un poquet de vi, ja he tacat la copa. És una copa de la poeteca amb versos de Maria Antònia Salvà, que recordem estar imanant Maria Antònia Salvà, però no hi ha manera que ara que se vegi. Res, desitjar-vos a tots molta salut i que gaudiu d'aquests versos i, evidentment, ser benvinguda a en Lluís i a en Jaume, que ara vendrà. Per tant, endavant a tots. Bé, idò, us presento una mica els poetes, suposo que els coneixeu tots perquè són molt, molt coneguts, però tenim en Jaume Pons a l'Orde, que podríem dir que quasi és un germà espiritual, poeta, que ha escrit quasi una, bueno, diríem una quinzena, hola Jaume, una hola, Pau, salut. De poemaris, si mateix ha fet feina, tens tres novel·les també publicades, la darrera ha guanyat Espina Soler de Tarragona, Ciutat de Mal, i estàs preparant un llibre que sortirà a Mallorca. Tu, precisament, darrerament havies publicat a Catalunya i ara tornes a Mallorca a publicar el teu pròxim poemari. Ja m'ho n'aprovaràs, si vols. Sí. I bé, tens una trajectòria, diríem, que vas començar exactament aquest. Tens la traducció ara de William Wordwood, el preludi. Diríem que vas començar amb molta potència, guanyant la ciutat de Palma en els primers anys i ara has anat publicant, guanyant diferents premis i, efectivament, ara és que mostraves aquesta traducció. També, però, vas tornar molt conegut en la teva anterior traducció. Sembla que fas els traductors en B dobles, William Wordwood, Walt Whitman, no sé si te'n queda cap després d'aquests dos. Me'n queden dos, o sigui que seguirem fent feina. Beníssim. I teníem també en Lluís Calvo, en nosaltres, que és el flamant guanyador del Premi Caldes Riba. Hola, bon dia. Lluís. En Lluís està automirant en el Facebook en comptes d'estar atent aquí. Bon dia, Lluís, m'ho sents? Crec que no m'ho sent. No m'ho sent. Bé, el presentarem igualment. En Lluís és un sento màquina també poètica. Ell ha publicat més... Ni sentim ni veiem. Molts d'ells ni els veiem. Els ha presentat, els ha publicat a Mallorca. Hem de recordar que va fer... problema tècnic. Em sentiu bé? No. I Ancestral. Lluís, no me't sents? Bé, ara te... Te llevarem de la pantalla intentarà... Canal Mallorca Literària, sí. Ho intentarà solucionar. Lluís, et sentim. Així, perfecte. I bé, també, de fet, Jaume, tu també ets un gran seguidor de l'obra de Lluís Calvo, no és vera? És així, absolutament. De fet, no sé si ha llegit el seu Espai Profund, que acaba de guanyar Caldes Riba. Jo encara no he arribat a Mallorca, encara no l'he pogut veure. No sé què destacaries d'aquest llibre per presentar-lo.
La veritat és que és una meravella que hagi pogut guanyar el Premi Carla Riba. És una d'aquestes alegries grosses que vàrem poder tenir a final de l'any passat. És una tragèdia que no se pugui estar promocionant com correspon, una obra tan important per culpa de la Covid-19, aquesta situació terrible que estem vivint ara, i és necessari recordar que tots ens hem de quedar a casa. Però si me demanes que parli una miqueta d'aquest llibre, t'explicaria que és una fusió perfecta entre Carles H. Mor i la seva necessitat eterna d'una revolució constant en el terreny de la poesia, aportar sempre coses noves i del futur, i el classicisme estètic i formal de les imatges precioses i poètiques d'en Josep Carner. Per tant, l'Espai Profund és una poesia de futur, és una poesia que demostra que en Lluís Calvo està amb una gran capacitat tècnica i creativa, sense cap tipus de dubtes el seu millor llibre, i crec que, a més, pot ser un volum que faci que molta més gent el pugui descobrir, perquè és una poesia potent, però al mateix temps accessible. Moltes vegades, una vegada he sentit a dir que comentaves que l'obra d'en Lluís Calvo s'assembla, en certa manera, a la darrera traducció que has fet, del Preludi. La veritat és que, molt curiosament, en Lluís Calvo és una de les poques persones que ha parlat d'en William Wordsworth en els seus assajos. Ho va fer, per exemple, dintre del seu llibre L'Infiltrat, que és el darrer assaig que ha publicat i que va tenir molt d'èxit precisament l'any passat. I aquí citen en Wordsworth com un gran passejador, com un gran disfrutador de la natura. I és molt curiós perquè quan estàvem preparant aquest vermut poètic vàrem trobar tota una sèrie de connexions i de relacions entre l'Espai Profund i la meva traducció del Preludi. Vos mostraré les dues cobertes dels dos llibres. En aquest sentit, la persona que pugui llegir aquests dos llibres se trobarà amb una sèrie de coincidències que potser no ho són tant, sinó que són connexions d'una gran poesia, una gran poesia catalana i una gran poesia anglosaxona. La primera coincidència és que tant en Wordsworth com en Lluís Calvo creen unes imatges molt potents que ens ajuden a arribar a la imatge sublim, a la imatge d'aquells instants decisius que vesteixen l'esquelet d'una vida. A més, hi ha una gran connexió amb la natura. En Wordsworth considera la natura la mare de totes les coses i en Lluís és segurament un dels poetes que millor ha tractat el tema natural en la seva poesia. I finalment, és una poesia que no només se llegeix molt bé, que atrapa, que captiva, sinó que serveix perfectament per ser recitada en veu alta. El Preludi és un gran cant que se pot entendre com un monòleg interior, com una conversa. En Wordsworth s'adreça tota l'estona en Coleridge i els poemes d'en Lluís Calvo sonen de meravella recitats en veu alta. Darrerament, no sé si has vist aquesta tendència de passar de la poesia del cos, que xerra del cos, cap a la poesia de la naturalesa. Hi ha molts d'autors, darrerament, que s'acosten més a la naturalesa. Ja no estem parlant de la poesia que fa en Pere Jaume sobre la reproducció que fem els humans de la naturalesa, sinó jo crec que, com que volen separar tant de la naturalesa, intentem tornar, pot ser, ara mateix, en les noves corrents de poesia. Sí, de fet és molt curiós perquè abans has destacat que el meu següent poemari el publicaré a Mallorca, és així, és el llibre inèdit Riu Bèstia, avui faré uns quants poemes perquè la gent els pugui tastar, sortirà la col·lecció La Fosca de Lleonard Muntaner, editor. I curiosament, dintre de la meva trajectòria, que he publicat 15 llibres de poesia, és el llibre en què més parlo de la natura. I això crec que demostra molt aquesta transició que estaves explicant, de passar de parlar dels poemes del cos a parlar dels poemes de la natura. En aquest sentit, no sé si serà una tendència en literatura catalana, però molt matem que el fet d'haver-nos estat tancats durant tot aquest confinament, aquest enclaustrament per culpa de la pandèmia global, serà molt possible que en aquest moment serà quan moltes persones, i sobretot les veus poètiques, enyorin, necessitin i vegin que la natura és molt important a les seves vides. Per tant, encara que només sigui un tema sociològic, serà molt interessant veure de quina manera la natura a partir d'ara serà considerada com el que és, com la mare creadora, com el niu que ens ha donat la vida, però també com una necessitat que molta gent oblida per culpa, sobretot, del fet d'haver viscut durant molts anys a la ciutat i haver oblidat d'on venim, que és precisament del medi natural. Tu amb aquesta pelambrera, també no sé si te deixes barba, no sé si intentes fer The World Women aquests dies d'enclostrament, ara mateix no has de sortir. No sé si has pogut escriure, si has preparat qualsevol cosa, si has pogut fer feina literària. La veritat és que el tema dels cabells, tu ja ho saps, jo sempre m'atall els cabells amb la lluna bona, en aquest sentit perquè no caiguin, perquè creixin forts, i en aquest sentit vull dir, sí que és vera que me'ls estic deixant llargs
mira, per una qüestió física, ara mateix no podem anar ni a la perruqueria i no tenim estris per tallar a casa. La barba sí que intenta anar una mica arreglada, me l'he afaitada aquí. I després, ja contestant a la següent pregunta, la veritat és que abans, quan tu i jo estàvem aquí preparant l'entrada, m'has dit que és curiós poder fer tantes coses encara que estiguis a casa amb aquest confinament. És veritat, vull dir, jo sí que és vera que sempre escric molt, sempre tradues, sempre estic amb alguna cosa. Ara estic aquests dies precisament fent feina teletreball. Jo sempre he fet teletreball, per tant, això no és diferent. Estem criant la nostra criatura, la petita Elisa, que té 5 mesos. La meva companya, la poeta Anna Wall, també teletreballa. I quan no estem teletreballant, quan no estem amb l'Elisa, sí que es verà que vaig escrivint. Tenc diferents llibres de poesia en marxa i sí que es verà que aquí puc anunciar públicament, que encara no ho havia dit, que estic escrivint la meva següent novel·la, i amb la broma, quan va començar el confinament, vaig dir, bé, és el moment d'escriure, i com Ciutat de Mal, cada dia escriure com a mínim una horeta. Això vol dir que traïm hores de dormir, però al mateix temps, vull dir, en la broma ja duc unes 111 pàgines. Per tant, vull dir, el més probable és que quan acabi aquest confinament hauré fet molt d'avançament i estic molt contenta amb el resultat. I vull aprofitar per saludar les persones que veig que s'estan connectant. Veig en Llucia Pellicer, en Maria José Namajo, en Vicenç Calongi, en Glòria Julià. Vos envio una salutació i vos dono les gràcies per haver vingut en aquest vermut poètic. Sí, de fet, si voleu fer preguntes o voleu fer comentaris, també els avem i els podrem anar comentant així com vagin sortint. Jaume, ja que esperàvem en Lluís que se torni a connectar amb una altra esfera, no sé, ja que és un vermut poètic, no sé si hauríem de començar a recitar qualsevol cosa, no sé per què vols començar. Mira, precisament començarem amb en Lluís Calvo, vull dir, ja que l'estem esperant. Començarem el primer poema del llibre. Volia dir que el llibre està dedicat a en Jordi Fulla, que és un artista que va morir precisament ara fa un any i era molt jove. En Lluís i en Jordi Fulla havien col·laborat amb una exposició magnífica i jo me'n record, vull dir, havien estrenat precisament la seva nova exposició i tot estava anant molt bé i finalment en Jordi Fulla estava rebent un gran reconeixement i al cap de res va tenir un infart i va morir sobtadament. Per tant, l'Espai Profund també se pot llegir com aquest rèquiem per una persona estimada i enyorada i està dedicat precisament el volum a ell. Faré el primer poema de l'Espai Profund que se titula Mausoleu. Ignorem cada parla i cada grany. Els pins són un incendi que ens fa humils a l'hora altiva dels estius que ens corquen. Només puc dir-te l'ombra si al migdia allibera cels i ànimes que cauen damunt la brolla eixuta de ponent. Quin do t'abriva el dol quan tems la fi. El teu cor és la màscara dels somnis. Tots els déus són apòstates de mi. Uau! Tots els déus són apòstates de mi. Vull que quedi clar des del principi. Pot ser en Lluís Calvo és un poeta que té problemes tècnics per connectar-se en aquest vermut poètic, però és un dels millors poetes que hi ha no només en llengua catalana, sinó també a l'àmbit europeu ara mateix. El que passa és que és curiós, vull dir, aquest llibre que és el Premi Carles Riba, encara no se n'ha parlat gaire, evidentment per aquesta situació que no acaba de ser habitual, evidentment, amb la Covid-19 i amb la pandèmia, però una persona que publica un llibre d'aquestes característiques, d'aquestes magnituds, i guanya el premi més prestigiós de poesia com ara Carles Riba, evidentment, s'hauria de tenir en compte com un dels títols poètics de l'any. Per tant, espero que, com que llibres són immortals, els llibres duren sempre, no passa res si ara no se'n parla. Més endavant és important. I en aquest sentit ara veig na Maria Montaner que diu quina col·lecció més guapa que hi ha damunt del meu cap. Efectivament, hi ha tota la col·lecció La Fosca aquí, jo anar a Montaner, on orgullosament publicaré Riu Bèstia, i és precisament una col·lecció on en Lluís Calvo ha publicat molt també, ha publicat un llibre inèdit que era Salvàtica, és magnífic, i després també una antologia de 100 poemes que van des del 1987 fins al 2017, o sigui que a La Fosca han sortit aquestes dues obres magnes i aquí darrere tenc la col·lecció La Fosca tota junta, perquè és una delícia. Per mi és una de les millors col·leccions de poesia que hi ha ara mateix. Pau, com ho tenim el tema d'en Lluís? Bé, ja veus que producció va una mica així perquè estan intentant connectar en Lluís.
Esperem que pugui conèixer-se d'aquí poc. De fet, ara comentava la col·lecció La Fosca. Crec que s'estan fent coses molt interessants a Mallorca, en diferents camps poètics. No sé si fins i tot per editar poesia ara mateix Mallorca és un lloc adequat, perquè hi ha molt de moviment. No sé si voldries recitar, ja que teníem set coberta d'un Wowood, exacte. Si me'l voldries encetar aquesta lectura, ja que encara no l'he pogut tenir, està a llibreries obertes, és el meu exemplar, espero que me pugui arribar aviat i poder llegir aquesta magnífica obra. Mem? Clar que sí. Moltes gràcies, Pau. La veritat és que estic molt content perquè vaig publicar la traducció d'en Walt Whitman l'any 2014 i l'any 2015 vaig tenir l'honor de ser Premi Crítica Serra de la Traducció i el premi que vaig per Rafael Jaume també de Traducció Poètica i rebre una menció especial en el Premi Ciutat de Barcelona en la secció de traducció. I a partir del fet de treure en Whitman vaig començar a fer feina amb aquest llibre. O sigui que he estat 4 anys treballant i ara han sortit els fruits. I és el mateix que dèiem el llibre d'en Lluís Calvo. No ens hem de preocupar pel tema de la promoció de llibres ni per la venda de llibres. Ja sé que hi ha molta gent que està molt preocupada i ho puc entendre. Però la veritat és que el que hem de tenir i el que hem de recordar són dues coses. La primera, que els llibres són immortals. I la segona, que no només s'han de comprar llibres per Sant Jordi. I jo crec que aquesta situació ens ha d'ajudar a entendre aquesta cosa, no? Depenem molt només d'un dia a l'any, que és el dia de màxima facturació per totes les editorials i totes les llibreries, doncs això hauria de ser una tendència que hauria de canviar i que tothom compra llibres cada dia. A lo millor això ens servirà ara que s'estan fent això de Sant Jordi ets tu, desconfinem els llibres i diferents iniciatives, potser és una bona manera per recordar la gent d'ell. Han de comprar llibres més enllà de Sant Jordi. Dit això, no tinc cap dubte que la meva traducció del Preludi a William Wordsworth ha sortit en aquestes circumstàncies, però perdurarà. És un llibre important, és el gran poema romàntic i ara vos vull fer el principi. Introducció, infantesa i anys d'escola. Oh, allà benedicció dins d'aquesta dolça brisa que em visita i em refresca la galta i sembla que sigui conscient del goig que em porta des dels camps verds i des d'aquell cel tan blau. Sigui quina sigui la seva missió, ningú no rebrà amb tanta gratitud aquesta amable brisa com jo. He fugit de la ciutat immensa en què considerat sojornava. Ara sóc lliure com un ocell per fer niu allà on jo vulgui. Quina casa em voldrà rebre? En quina vall trobaré el meu refugi? Sota quina arbreda construiré la meva llar? I quin corrent clar em bressolarà amb el seu murmuri perquè jo descansi? És molt gros perquè una setmana abans del confinament jo tenia moltes presentacions preparades d'en Wordsworth, però jo com que vaig anar seguint tot el que estava passant a la Xina, tot el que estava passant a Itàlia, jo no ho veia clar i jo estava molt preocupat. I en aquest sentit anava parlant amb diferents persones, amb la gent encarregada de les llibreries allà on havien de fer les presentacions, i jo crec que ho han de cancel·lar perquè m'estim més cancel·lar-ho abans que no promocionar-ho i que en el darrer moment haguem de dir que no. I la veritat és que quan ho vaig començar a cancel·lar tot, na Isabel Sucunza, de la llibreria La Caldés, va dir, ja que ho has cancel·lat, Jaume, fes-mos un poema. I vaig fer aquest fragment d'en Wordsworth i és molt curiós perquè diu quina casa em voldrà rebre, en quina vall trobaré el meu refugi, sota quina arbreda construiré la meva llar i quin corrent clar em bressarà amb el seu murmuri perquè jo descansi. I quan ho penses dius, ostres, és que semblen uns versos de confinament perfectes, no? Vull dir, quina casa em voldrà rebre? I això va ser una setmana abans de desconfinament total amb el qual mos hem trobat durant uns dies, dic total, perquè evidentment s'ho han passat pel forro perquè per criteris capitalistes i econòmics la gent pot sortir a treballar, per tant no té cap sentit. I en canvi les criatures fa un mes que no surten de casa i encara no sembla que estiguin parlant de com les poden fer sortir, encara que sigui una hora al dia, com fan altres països europeus, vull dir, altres països civilitzats. Per tant, vull dir, crec que és una lectura que encara que arribi més tard, encara que pugui arribar la gent més endavant, jo crec que consolarà, acompanyarà i ens farà sentir la importància de la vida, la natura i l'exaltació. I crec que ha arribat en el moment en què havia d'arribar també aquest llibre i estic molt content de la bona rebuda que ha tingut fins ara. Ha tingut una gran aparició en els mitjans i està agradant moltíssim. Precisament aquí hi ha unes quantes persones que ens acompanyen. En Carles Jordà avui per Facebook ho ha compartit dient que és una traducció magnífica, gràcies, i que és un llibre que l'ha acompanyat, cosa que a mi m'emociona moltíssim. Veig que estàveu parlant molt dels meus cabells. Aquí els teniu.
Aquí els tenia en els meus cabells. Jo sempre he dit el mateix, sempre li he dit en Pau i li he dit a tothom, talleu vots els cabells amb quart creixent. Creixen més forts, cauen menys i al mateix temps se fan blancs, perquè això són cabells enllunats. Molt bé, Jaume. Crec que mos hauries de fer ara un tast de Riu Bèstia. El primer poema... Mira, farem una cosa... Ué, en Lluís! Ué, Lluís! Lluís! Hola, Lluís! Deixa fet! Ja, benvingut de nou. Hi ha molts problemes tècnics, no sé què passa, no? Un fort aplaudiment per Lluís Calvo! Sí. Fa millors poemes que... Molt bé, ara no estic veient. Lluís, no t'has de veure, has de viure el moment. Bueno, molt sentiu? Bé, ara teníem en Jaume que m'estava a punint de fer un tast no. un primer poema de Riu Bèstia no. i ara anirem amb tu a veure Mesca. Jaume, no sé si el tenies preparat. Sí, ho tenim preparat. Lluís, vés-te preparant per fer el poema del bloc 1, que és La natura fonda. I mentre però crec que no em sentiu, eh? Sí. Sí que te sentim. Sí, perfectament. I em veieu bé? Sí, ara sí. T'estic dient, Lluís, prepara el poema del bloc 1, La natura fonda, mentre jo faig els rius de Buda, d'acord? Molt bé. Ordres. Doncs, veig que també na Maria Montaner, la meva editora, està present. Maria, és un gust poder publicar a la fosca aquest llibre i quan hagi de sortir, sortirà. O sigui que estic molt il·lusionat per anunciar això, que això són poemes inèdits, no publicats, no llegits per ningú, en especial per aquest vermut poètic organitzat per la Fundació Mallorca Literària i avui per tothom en aquest estat de confinament. El poema Els rius de Buda, de Riu Bèstia. En un paisatge com aquest, verdor total, biologia que camina, la vida sembla més una bruta casualitat que no pas una constatació irrefutable. Aquestes grutes anguilades cap a la pansa, aquests llits de fang per a furtius i escàpols, formigues que devoren amb llepolia els fluxos seminals del meu cel. Per què no m'havies dit mai abans que en realitat som tan poca cosa? Molt bé, Jaume, moltes gràcies per aquest poema. Lluís, benvingut de nou. Ara estàvem parlant, abans, quan has tingut els problemes tècnics, de la teva relació, la teva poesia amb la naturalesa i fins i tot amb una certa semblança a la poesia que en Jaume ha traduït darrerament a William Wordwood. Sí, nosaltres te sentim, tu no m'ho sents, veig... Me't sents o no, Lluís? Lluís, me't sents? És que mos mira... En Lluís mos mira en diferit sí, que... i... Jo no ho sento, us estic sentint a través d'una tauleta, o sigui, tenim tres aparells aquí funcionant i no acabem de... Sí, ara sí. És que, precisament perquè tens tres aparells funcionant, no anirà bé això. Bé, no sé, quan m'ho sentis, recita alguna clar. Cosa, perquè veig que no podem tenir un diàleg. Sí, ara estic sentint el que he dit fa no sé quan. Per això, recita. Sí. Mira, si em sentiu, faig un parell de poemes de Salvàtica, ok? Vinga. Perquè com... Jo ho sento en diferit, és complicadíssim. Bé, suposo que em preguntaves pel que he pogut sentir la relació de la meva poesia amb la natura. Em sembla que en Jaume ja n'ha parlat bastant. Aquest llibre es titula Salvàtica, va ser editat per Lleonard Montaner, editorial de mallorquina, de Palma. I tot gira al voltant de la natura, no? De la idea de selves, hi ha selves tropicals, selves temperades i selves de l'ànima. I us llegiré un poema que, on surt Wordsworth, i justament que en Jaume sí que he sentit que parlava del fet que jo havia esmentat Wordsworth,
I és veritat, i aquí apareix juntament amb altres poetes que han conreat també la natura, no? I diu així, Badard. Aquests boscos de faig i trèmol, d'avet i auró, són també els de Goethe i els de Wordsworth. Diu que paguem mòbil i que si no hi ha interferències. Bueno, això és un festival, això. Jaume, te tenim per aquí, també. No sé... Sí? Hola. Sí. Hola de nou. Ha apagat l'únic que funcionava. És increïble. Bé, Jaume, torna a fer present que, en aquesta festa poètica. No vos preocupes. A veure. Primer de tot, calmem-nos tot. No passa res. No passa res. Hi ha persones que ens estan veient, sí. Tot està bé, estem fent poesia i al mateix temps estem fent una cosa, que és que ens estem passant bé nosaltres, estem fent que la gent s'ho passi bé. O sigui que ja està. Tot no això passa. Estava previst, estava en el guió, per fer el dissabte una mica més entretengut. Exacte. El primer verbo poètic havia de ser això, havia de ser una mica Los Hermanos Mars. Doncs, perfecte, no passa res. Entram, sortim, tal. Bé, Jaume, idò, mira, pot xupar càmera, quan se diu, no? Sí. De fet, jo és que crec que la gent ho està dient com acaba el poema d'en Lluís Calvo, vull dir, perquè clar, vull dir, estava anant molt bé. Sí. I és el poema Salvàtica, és un poema de Salvàtica. Per tant, acabaré el poema que no l'ha acabat, tal que és Vedat. A més, la gent té molta sort amb aquest poema perquè se pot trobar dos llibres. Se pot trobar tant Salvàtica, que és el volum original on va sortir, com l'antologia Llum a l'Arsenal, tots dos publicats a la fosca. Aquí és una antologia panoràmica. No és una obra poètica completa, és una antologia que recull 100 poemes, a cura d'en David Jiménez Cot i amb un pròleg d'en Jordi Marrugat, publicació a la fosca. Per tant, qui vulgui descobrir en Lluís Calvo, que no el coneix, té dues opcions, o anar a l'Espai Profund, Premi Carles Riba, que acaba de sortir l'editorial Proa, amb una pila de Nadal Anieto, o anar amb aquesta antologia i poder descobrir diferents possibilitats, diferents maneres d'escriure que ha fet en Lluís durant l'escriptura de 30 anys. Per tant, Vedat, el poema que estava recitant en Lluís Calvo. Aquests boscos de faig i trèmol, de vet i auró, són també els de Goethe i els de Wordsworth, els de Vinyoli i Guerau. He caminat per la boira i el plogim. Enllà, la tanca groga i la progressió dels ranuncles a tocar del torrent. Deu ser això, fer-se gran. La dissolució de l'amplitud o el trencament d'un tel que ens desdibuixa. Dissoldre's en la natura, fondre's en la unitat o per caçar el món. Vet aquí l'antiga noció que ens parla avui en un llenguatge incomprensible. Però he de perdre'm en els boscos de l'oblit i oxida cop les pors i els guanys. Els llocs recòndits es forgen els remolins del temps, invisibles, nocturns, amb castells enrunats i conjurs de Walpurgis. Oh, el gran bosc! Ah, l'abisme, el solitari, el corb, Frankenstein, el vampir... Aquí rau la nostra mort en vida, però he ingerit avui el beuratge de les bruixes i he parlat amb el boc, amb el lladre i la serp, amb la nena sense ulls i amb la meuca més meuca de la por i la desídia. El perill, llavors, on rau? El perill no és descreure de la realitat, sinó endinsar-s'hi. Us ho dic de debò, creieu-me, nois, no entreu al bosc, és ple de bojos. És brutal, és molt bon. Ah, cert. És vera que combina aquesta cosa de naturalesa i déus, quasi. Sí, és increïble. Jo, ara que no hi és, perquè a vegades a ell li costa més, perquè diu, ja ho menys molt exagerat, ho he dit i ho torno a repetir. Lluís Calvo és un dels més grans poetes que tenim en llengua catalana, però també un dels grans poetes que tenim a nivell europeu i mundial. No hi ha ningú que hagi fet el que ha fet ell. Convertir el poema en un territori en què hi ha la modernitat més absoluta. És un poeta postmodern, evidentment. És un poeta que va cap al futur, però també és classicisme. I aquí, precisament, podem entrar en el següent bloc que vos havíem preparat, que és el Llegat Rebel. En Lluís Calvo va publicar una editorial molt petita, que és Terrícola, el seu llibre Llegat Rebel, i que precisament parla d'això. Precisament parla de quina manera mos han d'acostar a la tradició.
perquè tu quan hi penses i ostres, que la literatura catalana ve d'Ausiàs Marc en poesia, ve de Ramon Llull, ve de narrativa de Joanot Martorell, autor del Tirant lo Blanc, que és un llibre que la biblioteca del Quijote se salvaria de la crema perquè este libro contiene todos los libros, és el libro que lo inició todo. Clar, tu penses quin llegat que tenim, no? Quina tradició, quina eufòria, quina força. No? Per tant, com mos hi enfrontam? Doncs mos hi hem d'enfrontar amb la mirada crítica, atenta, analítica, però també creativa, perquè no podem deixar que aquests elements mos destrueixin, no podem deixar que referents mos facin no escriure perquè eren tan bons que no podem fer res més. Precisament, un dels millors segles creatius de la literatura catalana va ser el segle XX, considerat per molta gent el segle d'or, amb noms com Vinyoli, aquí esmentat, com Gabriel Ferrater, com Maria Mercè Marçal, Carla Riba, Rosa Leveroni, Clementina Arderiu. Vull dir, que quan ho penses dius, ostres, quina potència, no? I a més, amb una cultura amenaçada per una dictadura, frustrada per un moment feixista, doncs això. I en el segle XXI què poden fer? Doncs en Lluís Calvo aporta la seva manera d'entendre aquest llegat rebel dient hem de conèixer el llegat però l'hem de subvertir, hem de ser rebels amb el llegat que mos donen. I en aquest sentit, per tant, mos regala poemes fantàstics també com aquesta rondalla. A més, veureu que és un poema que sembla una poesia antiga, però és que és absolutament moderna. Per tant, el llegat rebel ha de ser aquest. Rondalla. S'esbatana la claror de la lluna que es tombant d'un amor de mans insòlids que ultrapassa la raó. Tants carrers i Barcelona es vesteix de trista núvia i malven per quatre xavos la rondalla del seu cos. Com ferir l'oblit de l'ara i vestir senda i cabana dels anels que persegueixen la cacera del meu cor. Tens un bosc de mala petja i arraulit t'hi busco un pla i m'escrius la desraó de l'instant que en fa l'aleta amb la tomba d'una esteta i la faula d'un llebrer. Toni Guida, caputxeta, la ciutat i els alcohols destilats en un batec de terrasses i llums tènues. Aquest compte en 10.000 bruixes, ciutats boges, cementiris, blanques neus i fades fosques és el lloc on moro i visc. No sé on vaig ni sé què busco i com form peixos en cans, tot acaba en l'alta nit com la música i els astres i les basques i els neguits. Veig l'infant que escriu les faltes d'aquest conte a quatre mans. Un tam-tam, un so d'urgència. I ara em parles de desig? Quin afany, quanta innocència. No m'enredis, no t'exaltis. La princesa, com nosaltres, ha cardat amb tots els nans. Molt bé, Jaume. Realment és un poema contundent. Podem continuar parlant de disciplines separades en el segle... en aquest segle de connexió, quines altres disciplines artístiques es poden trobar en l'obra d'en Wolfwood, d'en Calvo i la teva, precisament? Sí, ara precisament és un bon moment amb aquesta pregunta d'arribar en Wolfwood. La veritat és que en Wolfwood va ser un pioner amb el tema de la multidisciplinaritat. Unir diferents perspectives, diferents disciplines, diferents terrenys artístics. Evidentment, ell ho fa fer a través de la poesia, però dintre de la poesia d'en Wordsworth hi ha altres coses. Hi ha narrativa, perquè també hi ha una explicació, hi ha confessió, hi ha dietari, hi ha una manera de reflexionar d'un mateix. Però és que, a més, en Wordsworth era un gran apassionat de la filosofia i al mateix temps de la ciència. En Wordsworth considera que en Newton i en Shakespeare estan en la mateixa posició, que és precisament fundar el món del futur, fundar el món modern. Per tant, en Wordsworth en el preludi uneix totes aquestes perspectives. També és així perquè és un llarg poema de gairebé 8.000 versos que va escriure durant 50 anys, la qual cosa és un poema magne. En Wordsworth el dediquen en Coleridge, que era el seu amic i germà de l'ànima, junts varen escriure les balades líriques i fundar el romanticisme anglès, i en Coleridge li va dir a en Wordsworth una vegada que no hi havia en tot el món una ment tan privilegiada com la seva, que arribava Milton, arribava Shakespeare, arribava Spencer, i que per això en Wordsworth estava destinat a escriure el gran poema filosòfic del seu temps, que és el preludi. Per tant, dintre d'aquesta energia còsmica, multidisciplina, en Wordsworth ho combrega tot. I per això vos vull fer aquest
poema en què parla de totes aquestes diferents disciplines i ho fa fent un retrat de Londres quan hi va arribar a estudiar quan era molt jovenet i que era un nen de les muntanyes i com va quedar impactat davant d'aquell monstruós formiguer que era Londres en aquell segle, que estem parlant del segle XIX. Estem parlant del segle XIX i és un llibre absolutament modern. I per què? Perquè coneix la tradició, perquè aprofundeix en diferents disciplines i perquè projecta el seu vers cap al futur, cap a nosaltres. Aixeca't, monstruós formiguer de la planura d'un món massa ocupat. Flueix davant meu, riu infinit de persones i les coses que es mouen. La teva cara quotidiana tal com impacta, meravella exaltada o sublimada per l'espant. Els estranys de totes les edats, la dansa ràpida de colors, llums i formes, l'estrèpit ensordidor, els que van i els que venen cara a cara, rostre rere rostre, la successió d'enlluernadores, mercaderies, botiga a botiga, amb símbols, amb noms blasonats i amb tots els honors del comerciant penjats dalt del seu cap. Aquí, façanes de cases, com cobertes de llibres, amb lletres immenses inscrites des del cap fins a la punta dels peus, col·locats damunt la porta com sants guardians. Allà, formes al·legòriques, dones o homes, o fisonomies de persones veritables, guerrers, reis o almiralls de la mà. Boyle, Shakespeare, Newton, o l'atractiu cap d'algun medicinaire famós en el seu dia. Mentrestant, el bregit continua, fins que finalment, tot fugint com qui fuig de l'enemic, ens introduïm sobtadament en un raconet aïllat, calmat com un recer quan els vents bufen ben fort. Ociosos des d'allí, a través de rutes poc concorregudes i a través de vistes i sons que arriben a intervals, fem el nostre camí. Aquí hi ha un espectacle a titelles, amb nens reunits al voltant. Un altre carrer presenta una companyia de gossos dansaires o un dromedari amb un parell de mones pallasses a les seves espatlles, una banda de joglats sabollans o, tot sol i solitari, un cantant de balades anglès. Patis privats, tristos com taüts, i carrers lletjos, estremits pel crit d'una venedora, que sembla el crit més estrident de tots els crits de Londres. Totes aquestes coses poden torbar les nostres passes impacients, ens poden conduir a través dels laberints inconscients cap a regions privilegiades i inviolades, allà on els diligents advocats, des dels seus despatxos espaiosos, contemplen les aigües, els passeigs i els jardins verds. Molt bé, molt gràcies, Jaume. En Lluís crec que està intentant abandonar. Jo pensava que Sant Cugat era una ciutat smart city, que estava connectadíssima fins i tot per internet on no havies aparcat el cotxe. Bé, veurem si finalment ho aconsegueix, però crec que està ja una mica en fora. En Lluís. De totes maneres, bé, continuarem recitant, Jaume, perquè tenim molt de versos i molta poesia. I no sé si m'ho faries una altra de Riu Bèstia. Mira, aprofitaré, ja que parlàvem de Llegar Rebel, voldria fer un poema que està dedicat a Antoni Artigas. I Antoni Artigas és un d'aquests éssers imprescindibles que ha fet que la tradició se llegís i s'escoltés a través de Mac Poesia, que ara s'ha convertit en tot un recull que forma part de la poeteca que dirigeix la Fundació Mallorca Literària, precisament, i a l'acte d'avui està marcat dintre de la poeteca. I penses cada dia amb Antoni Artigas, amb una tonteria o l'altra, demanant-me què faria, què pensaria, què diria i si me recomanaria això allà. També me passa molt amb en Francesc Garriga, ho he de dir, vull dir, tant en Francesc Garriga com en Antoni Artigas hi penso molt amb ells. I sé que hi hauria coses que me dirien molt bé Jaume i d'altres me dirien no tan bé Jaume, perquè el seu mestratge és un llegat rebel que hem d'anar seguint. Per tant, dintre de Riu Bèstia hi ha un sonat. Antoni Artigas, com bé saps, sempre mos de que féssim sonats. Sí. I hi ha un sonat en Antoni Artigas. Com també hi ha un sonat en Biel Majoral, que s'ha convertit en cançó Pendida Roixa, i hi ha un sonat també en Àngel Terron. O sigui, és una trilogia de sonats i ara vos faré el sonat dedicat a Antoni Artigas per commemorar aquest llegat rebel i per recordar-lo, perquè va ser molt important per nosaltres i crec que no hi ha hagut persona que hagi defensat més la meva traducció de les fulles d'herba d'en Walt Whitman que Antoni Artigas, que el pobre estava en el seu pis rebent visites, que ja sabia que se moriria i a tothom li deia, llegeix en Whitman, llegeix en Whitman. Doncs, aquest és un moment alegre i no ploraré, però ploraria pensant en ell d'emoció, no d'altra cosa. Antoni Artigas,
Si t'entregues a la festa recitant tot el matí, no et desinfles com pollastre tot ben ple el seu cul de col. El teu goig ens il·lumina com infant que sempre vol. A Mallorca aquestes hores semblen porcs de Sant Martí. Ets un mestre, Toni Artigas, el teu cor no coneix dol. Ets un sàtir caça nimfes que veu gint com font nodrí. Una esfera sang barrada o el pelut d'un foradí. La teva estrella infinita dona llet de tità sol. A Mallorca és el que passa, sempre falta mamallam, o pot ser persona forta que com tu tingui la fam de justícia i alegria com un triomf de sort amb dot. Però cultura és una truja, no copula amb el seu xot, i la xona és una berra, enardeix com un escrot. Forats de moc exalten tanta força amb un sol clam. Certament, a veure que aquests parell, crec que van ser tres sonets, un dedicat a Àngel Tarrón, un dedicat a en Biel Mesquida i un en Biel Majoral i un en Antoni Artigas. Això. Sí que van sortir fa molt d'anys i mira, ara formaran part d'un llibre, veig. Perfecte. Sí, sí. I qualque poema dedicat a en Francesc Garriga, ara que l'has citat? De fet, n'hi ha... He vist que en Lucia Pietrelli mos diu visca la princesa, quan he recitat el poema d'en Lluís Calvo Rondalla, sí, visca la princesa, visca les princeses. De fet, a Riu Bèstia hi ha poemes a molts de mestres. N'hi ha en aquests tres que hem dit, n'hi ha també en Lluís Solan, en Jaume Pérez Montaner, en Antònia Vicenç, Zoraida Burgos, Margarita Ballester, Teresa Pasqual. És un llibre que parla del passat, però també del futur, aquest llegat rebel, que és un mestratge que mos ha donat en Lluís Calvo, en la seva amistat. En Francesc Garriga també n'hi ha un i de fet, si vols, te'l puc llegir. Se diu L'espai insospitat i jo crec que després podem anar a qualque poema d'en Lluís Calvo i també anar acabant. Aquest se diu L'espai insospitat. Quin contenidor més extraordinari que és el temps. Dins seu no hi ha res que no hi càpiga. Mira-hi quanta sang, per exemple, tanta que ni la poden veure. I oblits a Balcana també els triomfs que deixen d'entendre's com a tals. Uf, em perdo dins d'aquest sedoll fort, inabastable, frenètic de tant liquar-se. Sols és nostre el que no volem. Genial, molt, molt potent aquest poema. Bé, però no recitar qualsevol cosa més. Jo també per aquí en privat em diuen que reciti qualsevol cosa, que tu també m'hi posaré, ja que m'haurà faltat un ponent. Però ves Jaume, si vols, aprofundint una mica dins, bé, llegint qualsevol poema més d'en Lluís, no sé si tens... Lluny de l'arsenal o fins i tot d'Ancestral, que tampoc no n'hem parlat, no sé si els tens per aquí. Si vol llegir el poema d'aquests. Mira, Ancestral tenc tota l'obra completa d'en Lluís a casa, les seves obres poètiques, els seus assajos i les seves novel·les, i Ancestral el tenc per aquí. Ah, veig que tu el tens. Tu tria un poema d'Ancestral, per exemple. Tu que em vares ser mig editor, però... Sí, sí, de fet, amb aquest llibre... Els dos tenim més triats. Sí, sí, el tenc per allà en el llibre, però faré aprofitant, ja que això ho organitza la Mallorca Literària i tenim la Maria Montaner que mos mira, aprofitaré per fer Proselitisme de Llum a l'Arsenal, que és una antologia magnífica i un títol fantàstic, i faré un poema d'en Lluís Calvo que es diu Despossessió. Tot allò que conec serveix tan sols per perdre-ho, per llançar els peixos afamats o per daurar la pell dels monstres guerxos. Vaig en filera amb els ignorants i he de morir molts cops per viure en pau. Preservar el misteri és això, negar que cada cosa tingui un sentit i que el món i que els cos siguin abastables. Ja no puc definir-me ni engabiar la veritat i em desconec, esborrar el món, venerar el silenci en cada crit. Tot allò que visc és un encontre. I ja no sumo, resto en l'infinit. I has escrit res aquests dies de confinament relacionat
un seu tema? Moltíssim. Ara veig en Eduard Sanahuja que diu sols el nostre el que no volem el faig meu, gràcies Sanahuja. Hi ha un poema dedicat a tu, no només a Era, sinó també a Riu Bèstia. Riu Bèstia amb la seva memòria, perquè és molt curt, el vaig escriure fa temps. Diu, el meu mestre em va dir que si tenia la mà tancada sempre la tindria buida, però que si l'obria ho posseiria tot. L'aire, la vida, el desig, el món. Eduard, per tu aquest poema. I Pau, me demana't si he escrit qualque cosa. He escrit moltes coses, de fet. He escrit tant que estic com una mica espantat. Tenc 111 pàgines de la meva nova novel·la i de fet puc fer una primícia perquè ahir vaig quedar tan content que del tros que vaig escriure que ho vaig enviar a mon pare i a mon mare perquè vaig trobar que els agradaria molt. Per tant, ho tenc aquí i vos faré aquest paràgraf que... aquest paràgraf que precisament vaig escriure ahir, que és fresc, sortit d'esport. Ja sé que te passes molt bé escrivint, Jaume. Segur que rius tot sol. Sí, sí. Nana me diu, què fas? Escric. És que me diu, és que rius molt, no? Doncs ara vos faré un homenatge. Que tenim aquí la menorquina Llucia Pellicer. Mon pare em va explicar la història d'en Jaume Tonto, que a la Ciutadella dels anys 60 dirigia el trànsit. I estava com una puta cabra i dirigia el trànsit de Ciutadella. I aquesta anècdota d'en Jaume Tonto me va quedar tan impactada que vaig voler que en Jaume Tonto formés part del poble de Vinyó, que és un poble de la Mallorca profunda que forma part del nucli i escenari de la meva novel·la Matances. I per tant, ahir vaig estar parlant d'en Jaume Tonto. I dic, s'ha de dir tanmateix que en Macià no era el més boig de Vinyó. Segurament devia tenir alguna cosa de rec sanguini que no li acabava de funcionar correctament, però no arribava al nivell de demència dels dos folls il·lustres de Vinyó, en Jaume Tonto i na Mariana Bòbila. En Jaume Tonto s'aixecava cada dia a les 5 del matí i se n'anava davant del forn de Vinyó, el punt més perillós de la carretera que travessava el poble i portava cap al monestir de Llull. Es fotia ben enmig de la via pública i, com si fos el rei del Mambo, dirigia el trànsit. Tot just en la zona on se situava hi havia un entrecreuament de 6 camins que donaven quasi de cop al mateix punt negre de la carretera, l'espai que més accidents concentrava en la història del poble. Ni la bel·lesa Rita ni el seu malaguanyat predecessor, el Pedro Xèrif, mai no es va plantejar aquest sistema de semàfors. Tenia en Jaume Tonto de bon matí encarregat que no passés res i no passava res excepte els dies que estava malalt. Llavors, havien de venir municipals i guàrdies civils que no tenien el domini d'en Jaume Tonto i acabaven provocant problemes de circulació que duraven hores, fins i tot jornades senceres. Evidentment, en Jaume Tonto no cobrava res, però dirigia el trànsit com si en fos la màxima autoritat. Hòstia. Això és una cosa molt com una Mallorca, quasi, eh? Això de que hi hagi aquella persona que fa poble. Per anar acabant, ja fa gairebé una hora que som aquí, ja vaig llegir un poema, ja que m'haurà faltat un ponent. L'únic poema que he escrit en temps de confinament. Després demanaré a en Jaume que prepari un darrer poema d'aquest llibre inèdit o el que trobi adient recitar. I després ja en Carme mos farà escomiat, si vos sembla. El poema se diu Veure i sobrar. Jo crec que sobram en aquest món, veient com va ser cosa, que desapareixem un parell de dits del carrer i la naturalesa l'envesteix. Veure i sobrar. He invist amb les ungles aferrades a la taula com els píxels es llepen en les parpelles. Hem invist al marge d'un final que trastoca tots els relats, els de les xafarderes que fan xafrets i els de les pàgines de la Diada. Hem invist entre milers d'hores d'intoxicació mediàtica com entendre la grit dels padrins de 1914. A totes les persones tangoses les cometrem amb bona xixisbeia. L'escàndol serà la distopia dels nostres cors, anant tots plegats a l'alè. Hem invist animals, arremolinant els carrers de nous bordalls. Sobram. Molt bé, aquesta ha estat la meva contribució en aquest vermut. Jaume, pons a l'ordre, no sé si tens preparat el darrer poema per acomiadar-nos, de l'Espai Profund, Premi Carles Riba, d'en Lluís Salvo, endavant, idò.
recordar aquestes persones que ens han mirat, que sobretot han recitat poemes d'aquests dos llibres, Llum a l'Arsenal, una antologia 100 poemes d'en Lluís Calvo, La Fosca, de Jonar Montaner, editor, i L'Espai Profund, que és el darrer premi que Cal Arriba, publicat a Proa. I ho he dit moltes vegades, però ho tornaré a dir. Vaig allà que tens. Podríem estar un parell d'hores recitant. Sí, podríem. Tenim molts llibres d'aquesta gent. Podríem estar moltes estones recitant. Vull aprofitar... Recordar que poden trobar poemes de tota aquesta gent a poeteca.cat, que n'anirem afegint. Ara he vist que en teníem poques de Lluís Calvo. N'afegirem un parell d'aquests dies perquè el pugueu veure. I ja que no s'ha pogut connectar, li demanarem que me'n faci un vídeo també per incorporar a la poeteca d'ells recitant algun poemes d'aquest llibre nou, Premi Cal d'Arriba. Perfecte. Jo, evidentment, he triat un poema en Lluís Calvo per tancar. Vull donar-vos les gràcies, Pau, a tu, a Anna Carme i des de la Fundació Mallorca Literària per convidar-nos en això, en aquest acte vermut poètic, el primer de molts altres. Segur que la resta anirà molt bé. També vull donar les gràcies a les persones que s'han connectat. Ja vos he anat esmentant a mesura que anàveu fent comentaris. Moltes gràcies per venir. Llucia, ja parlarem d'en Titi Poi. I Guillem Benejam, moltes gràcies a tu per haver vengut i a tota la resta, Majo, Maria, Eduard, Marta, Carles, Glòria, a Susana, gràcies a tots i a totes, no vos dic sencers perquè heu estat un bon grapat, però gràcies, vos estim, i la vostra companyia virtual fa que aquests dies puguin passar una miqueta millor. Està content de poder recitar en Wordsworth, sobretot està content de poder defensar en Lluís Calvo. Ho he dit moltes vegades i més que ho diré. És un gran mestre, és un gran amic i per mi és un dels millors poetes que tenim ara mateix i mereix que tingui tot el nostre suport i que se'n parli i que se defensi. Sobretot després d'haver publicat el Premi Cal d'Arriba, L'Espai Profund, que és un dels millors llibres que han sortit en els darrers anys. Tancaré amb aquest poema d'en Lluís que se diu Llum, d'aquest grandíssim llibre. Crec en el captaire que era jo mateix, fa segles, i en el germà bessó d'una mirada oracular. Dóna'm la mà, tremola, i envelleixo com qui mira un noi sense bagatge. Ja no espero la resposta, sinó la paciència immensa d'escoltar. Les raons són una finestra mig oberta, la ventada, el dolor, el cos que rep la llum, es fa miracle. Molt bé, Jaume. Sempre tens aquests finals fent la sentència de paf. Bé, jo m'he demanat per privat que llegisqui un poema d'Era, també per acabar, que és molt de portu, aquests dies d'estar confinats, tancats a casa. La majoria no són convenients perquè xerrar tant de mort a vegades aquest dia de confinament, però sí, sí. N'hi ha un que diu no existeix la solitud. Per tant, no existeix la solitud. Podem estar connectats, si mos funciona internet i les xarxes, podem estar connectats i fugir d'aquesta solitud. Totes les coses, totes les èpoques, tots els seus espais, totes les dimensions, tot existeix tot el temps al mateix temps. Un instant no és mai el mínim. A l'excés de la societat. Era de Jaume Pons a l'Orde. Moltes gràcies. Vaja, no he fet aquest final contundent. Jaume. Bé, moltíssimes gràcies, Jaume. Gràcies a en Lluís i a en Pepa també, que sé que han estat bregant amb les eines, amb els cables i amb la tecnologia. La tecnologia ens està ajudant molt en aquestes setmanes, perquè ens permet serir, encara que també ens fa la punyeta cada directe, tenim incidències d'una manera o d'una altra. Però, com deia en Pau, almenys tenim la poesia i bé, convidar-vos a tots que a través de Poeteca fresqueu poemes com els que hem llegit avui i alimenteu els vostres dies. Jaume, amb tu és una festa sempre, m'agradaria que fossis amb tots els vermuts, perquè ets una taula de salvació quan falla alguna cosa, tu ets i... Per tant, no sé si tens cap pla els dissabtes a les 12:30, però intento no fer-ne molts per si de cas. Ja ho podem contractar. Vinga. Futur temporada de presentador. De conductor. M'encanta, fet. Moltes gràcies per l'elogi.
I bé, jo volia acabar amb un petit poema, perquè bé, d'això se tracta aquesta festa poètica. Vos vull mostrar que coses del directe, jo estic ficada reclosa dins l'habitació del meu fill petit i ara faré un solo, a més perquè vegeu que de fons, no sabeu, de fons m'he posat salcó mil·lenari il·luminat de verd aquí darrere. No sé si ho veus, si no ho veus, aquí. No, no se mou massa. Bé, idò, així m'he llepat solo, no val la pena. I era per dir-vos això, que resistirem, que hem de tenir l'esperança que ben aviat ens trobarem a les places, a les llibreries i a tots els records de lectura de la poesia. Jo vull llegir un trosset d'un poema d'aquest llibre per tornar-li la pilota. En Pau ha llegit Era, en Jaume ha llegit Lluís i jo crec que era dient tancar amb un poema de Terra Llarga d'en Pau Badell. No sé si el tornaria a escriure talment ara mateix, ara m'ho diràs. Diu, finalment m'enterr en una illa clapada d'un vent que bufa i que maleesc sovint. Tenc una porta vea per on faré camí i em cal els ossos. Però què volen d'aquest món de sorts? Què he guanyat i què he perdut? Aquí el gris és negre, encara que els estels són estels i no boira. Com a mínim veig que em veig les portes, ara ja no passa tanta cosa. Terra Llarga, molt bé, ja no hi ha tant de salistre dins que vostra. És molt curiós perquè fa un any, precisament, Pau, l'estaves presentant en aquest llibre i el vas presentar a la llibreria La Impossible, no, a la Inexplicable, després van presentar Atac Màgic. Sí, és que jo tenc un diari de 5 anys que m'apunta les coses que passen cada any i no, guany, ara fa un any que el presentaves. Certament, just abans de Sant Jordi. Sí, sí. Molt bé, guapos. Però portem més presentacions, aviat. Mos van acomiadant per aquí, guapos tots, gràcies per aquest vermutet tan fantàstic, gràcies Glòria també gràcies. Per seguir-nos, gràcies Llucia Pellicer, que també mos ha estat acompanyant tot el temps. En Jordi Estruc també mos diu que ha estat boníssim el vermut. No sabem quin vermut ha pres ell, però es ve que el mantes poètic ha estat bo. Ara que viene Glòria, he de dir que ja he fet vermut vers endins, que tenim un vermut versos. Yeah, doncs, Glòria, crec que podries fer el patrocini dels vermuts, però m'ho ha d'arribar a tots, eh? Sí, això mateix. Jo també em vull d'aquest. Na Susana Ninhil mos diu gràcies i molta poesia. Na Núria Isanda mos dona les gràcies per aquesta estona i també mos diu que el seu vermut ha estat boníssim. Res més, guapos, estimats tots, mos tornarem a trobar dissabte que ve aquí a les 12:30 amb més poesia i amb més ganes de compartir-la. Entremig tenim un Sant Jordi molt potent. Encara que no puguem tenir llibres físics aquest mateix dia, hi ha moltes coses, moltes píndoles poètiques i moltes sorpreses. Sí, jo no tenc cueres, però tenc en Yoda aquí que m'acompanya. No n'he aprenent sol ara. Res, estimats, entreu en el perfil de Fundació Mallorca Literària a xarxes, on explicam totes les iniciatives de Sant Jordi, que en tenim diverses durant la setmana, i per els malalts de poesia, nou vermut, dissabte que ve, les 12:30, amb les poetes. Gràcies, una abraçada molt grossa, Jaume, a Barcelona, que vos arribi i que se faci extensiva, i Pau, també, a Calonja. Fins ben aviat. Adéu a tots. Adéu.